aquest vídeo estudiarem les estructures de control que podem utilitzar a l'hora de programar amb el llenguatge PHP. Començam amb les estructures condicionals. Ens podem trobar quatre tipus d'estructures condicionals. El primer és un if, que executa algun codi si es compleix una condició. If else executa algun codi si es compleix una condició i és certa, i l'altra s'executarà si la condició és falsa. Després tenim la condició if, else, if, else. Això executa codis diferents després d'avaluar diferents condicions. I després està el switch, que el que fa és executar un codi en concret segons el valor d'una variable. La sintaxi del codi PHP per una declaració if és la següent. If, entre parèntesis, s'escriuria la condició, if aquesta variable és menor que 20, llavors executaria aquest bloc de codi. Aquest bloc de codi aniria dintre de les claus. Obriríem una clau i tancaríem una clau. L'estructura if-else seria que si se compleix aquesta condició executaria aquest missatge i si no es compleix aquesta condició llavors executaria això d'aquí. La declaració if-else valoraria diferents condicions. Si aquesta variable és menor que 10, imprimiria això. Si no era 10 i és menor que 20, imprimirà això. I si no era ni 10 ni 20, imprimirà això d'aquí. I després està l'estructura de switch. De switch, en concret, tenim una variable, per exemple, el meu color favorit és vermell, i segons el valor d'aquesta variable, imprimirà un valor o un altre. Llavors, en el cas de que la variable sigui red, imprimirà aquest missatge i sortirà. En el cas de que sigui blue, imprimirà aquest missatge i sortirà. En el cas de que sigui verd, imprimirà aquest missatge i sortirà. I si no és cap cas d'aquests, imprimirà aquest missatge. Molt bé, anem a veure aquestes estructures condicionals amb exemples. Ara, podria avaluar, imaginem que tenim una variable x que val 10, i una variable i que val 20. Imaginem que volem comparar aquests dos valors. Si x és igual a i, imprimirà un missatge que me dirà aquests valors són iguals. Veus? I com no són iguals, doncs no ho imprimeix, ho veus? Val? Si són diferents, diferents. Ara, aquesta condició sí que s'acompleix i, per tant, imprimeix aquesta variable. Ara, podria imprimir, per exemple, un 2. Val? Si són diferents i, a més, x és més petit que i, aquests valors són diferents, ja que s'acompleix aquesta condició i aquesta. En canvi, si ho fem al revés, si són diferents i x és més gran que i, no s'ha complit aquesta condició, per tant, no s'imprimeix això d'aquí. Després, s'estructura else, if else. Imaginem, si x és igual a i, imprimirà aquests dos valors són iguals. Else. Aquests dos valors són diferents.
Veus? Per tant, avalua aquesta condició, si és vertadera, executa aquest bloc de codi i si és falsa, executa aquest bloc de codi. Si ara els dos valors fossin iguals, imprimiria aquests valors són iguals. Després tenim la condició else if. I això el que fa, i després else. I aquí el que fa és avaluar dues condicions. Aquí imprimiria. Si són iguals, podríem imprimir, ara podríem avaluar si x és menor que y, aquí podríem escriure x és menor que y. Inclús podríem afegir una altra condició. Major. I aquí podríem afegir-se, però no tindria cap sentit perquè aquí hem valorat totes les possibilitats. Si són iguals, són iguals. Si un és menor que l'altre, x és menor que y. Si és major, doncs pues tal. Val. Llavors, això què farà? Aquí m'imprimirà que són iguals. Si ara jo faig que y sigui més gran que y, me dirà x és menor que y. I a l'inrevés, me dirà que x és major que y. Llavors, aquesta inclús se podria deixar amb un else perquè, evidentment, si no són iguals ni són menors, és que és major. Per tant, ho podríem deixar així i me dirà el mateix. Val? Que x és major que y. I després teníem l'estructura switch. Imaginem que tenim un valor, jo què sé, el dia de la setmana. El dia de la setmana podríem dir que avui és dilluns. I podríem fer una estructura switch. Switch és dia. Llavors, si el dia és dilluns, mos dirà avui és dilluns. Si, i ara això ho copiaré i ho ferraré aquí. Dilluns, dimarts, dimecres, això no fa aquestes coses, no m'agrada. Vale, mira, dilluns, dimarts, dimarts, dimecres, dijous, i posarem fins divendres, sí, fins divendres. Divendres. Avui és dilluns. Avui és dimarts. Avui és dimecres. Avui és dijous. I avui és divendres. I si no, hi posarem ja és cap de setmana. Ah, ja està. Llavors, aquí tenim un switch. Ara, això valorarà que va el dia. Si va el dilluns, dirà avui és dilluns. Oh, me falta el punt i coma. Ja està, ja ho he vist. Va, avui és dilluns. Ara imaginem que és diumenge i me diu ja és cap de setmana. Veus? Molt bé, i això seria l'estructura switch. Anem a veure ara els bucles. Sovint, quan escrivim codi, voleu que el mateix bloc de codi s'executi una i altra vegada un cert nombre de vegades. Això és el que se li diu un bucle, perquè s'executa una i una altra vegada. Per tant, en lloc d'afegir diverses línies de codi gairebé iguals en un script, podem utilitzar bucles. Els bucles s'utilitzen per executar el mateix bloc de codi una i altra vegada, sempre que es compleixi una determinada condició. Hi ha diferents estructures per fer bucles. La primera seria while, que passa per un bloc de codi sempre que la condició especificada sigui certa.
Després tenim un do while que fa un bucle a través d'un bloc de codi una vegada després i després repeteix el bucle sempre que la condició especificada sigui certa. Després tenim el for que passa per un bloc de codi un nombre especificat de vegades i després tenim el for each que passa per un bloc de codi per cada element d'una matriu. Anem a veure com s'escriu, com és la sintaxi de cadascuna d'aquestes estructures. La sentència while s'escriu d'aquesta manera. Imaginem que tenim una variable. Mentre aquesta variable sigui menor o igual a 5, imprimirà el valor de la variable i després l'anirà incrementant. Llavors, a la primera iteració, x val 1, després s'incrementarà. X valdrà 2, 3, 4 i 5. En el moment que valgui 5, s'incrementarà aquesta variable i en el moment que valgui 6, aquesta comparació ja no s'acomplirà, per tant, sortirà del bucle. En el do while, és un poc diferent en el while perquè, com a mínim, sempre s'executarà una vegada aquest bloc de codi. Val? Funciona un poc igual, però sempre, com a mínim, s'executarà una vegada. Perquè en aquest cas, si aquesta x ja fos 6, en el principi, no, ja no entraria dins el bucle i ja no s'executaria res. Val? Però en aquest cas, en el do while, encara que valgui 6 la variable, primer s'imprimirà una vegada i després ja, com no complirà la condició, sortirà. Després està el for, que el for és per imprimir n vegades, les que nosaltres decidim. Val? Imaginem una variable que val de 0, mentre x sigui menor que 10 o menor o igual que 10, i a cada iteració x valdrà un valor més, s'incrementarà en un el seu valor. I això el que farà és imprimir els nombres del 0 fins en el 10. Quan ja valgui 11 ja no imprimirà res més. I després està la sentència for each, que això és molt útil per recórrer diferents arrays. Imaginem que tenim un array de colors, red, green, blue, yellow. Pues se pot fer una estructura for each per veure tots els valors d'aquest array, per recórrer aquest array. Llavors, per cada color, per cada value de colors, val? O sigui, for each colors as value. Value prendrà el valor, cada un dels valors, a cada iteració prendrà un valor diferent de l'array. Primer value serà red, imprimirà red. Després valdrà green, imprimirà green. Després valdrà blue i després yellow. I així imprimirà els quatre valors fins que acabi de recórrer tot l'array. Després, a vegades, ens interessa sortir del bucle si se compleix una certa condició dins del bucle. I deim, bueno, aquest bucle ja no té sentit continuar, per tant, volem sortir d'ell. I team l'execució d'aquest bucle i sortim d'aquest bucle. Vale? Per tant, imaginem que tenim aquest no té molt de sentit, però a vegades sí que té sentit. No? Llavors, això el que fa és recórrer la variable x de 0 a 10, però en el moment que x val 4, surt. Val? Llavors, això que imprimirà? Imprimirà el valor 0, imprimirà el valor 1, imprimirà el valor 2 i imprimirà el valor 3. El valor 4 ja no s'imprimirà, perquè quan valgui 4 sortirà d'aquest bucle i anirà cap aquí. I aquí ja no imprimirà res més. Val, anem a veure totes aquestes estructures. Primer teníem el while. Vale? Imaginem que tenim una variable x que val 1 i jo vull dir while x sigui més gran o igual a 10, jo vull imprimir la variable x i farem x més. Ah, si executam, mentre sigui més petita, perdoneu. Mentre la variable sigui més petita que 10, imprimirem això. Vai? La variable x val... Sí, queda igual. La variable x val 1, 2, 3, 4, 5, fins a 10. Veus? Ara, què passa? Si val 11,
això ja aquí, aquesta condició ja no es compleix, per tant no entra. Si val 5, doncs començarà a comptar des de 5. Des de 5 fins a 10, veus? Ara si fem el do while, és al revés. Ja tenim un do. While. Així, val? Per tant, aquí imprimirem això d'així. I fa exactament el mateix, veus? La variable val 5 i anirà imprimint fins que sigui 10. Quan valgui 10 ja no ho farà més. Què passa si la variable x val 11? El manco s'executa una vegada aquest bloc de codi. Veus? Com a mínim s'executarà sempre una vegada, que amb l'altra estructura no passa. Vale? Després tenim el for. El for, mira, crec que si faig així ja s'autocompleta tot sol, així veus? Ara, for i igual a 0 mentre i sigui més petit que 10, o més petit o igual a 10, posarem. I ara imprimirem el mateix que abans. Però en comptes de ser una x, aquí no és una x, és una i. Val? Llavors, si hi val 0, 1, 2, 3, fins a 10. Val? Aquí podríem començar amb 1, si volem. O podem començar amb 5 o amb 4. Ja no he guardat. Veus? I també podem canviar que en comptes d'anar d'un en un, vagi de 2 en 2. Més igual 2. Així el que fa és que va incrementant de 2 en 2. Doncs així va, 1, 2, o 3, 5, 7, 9. O si volem els parells del 0, 0, 2, 4, 6, 8, 10. I així va de 2 en 2. O podria anar de 3 en 3. Veus? Molt bé. I després, el darrer és el for each. El for each, imaginem que tenim un array, jo què sé, havíem dit els colors. Color vermell, color groc, color rosa, color lila, color blau, color verd. Vale. Imaginem que tenim aquest array i volem fer un for each. For each, aquí ho poso d'aquesta manera, que també se pot escriure així. Val? For each colors as posarem color per recórrer, aquí posaré tots colors. I així se ho mescla. Aquí hem de recórrer tots colors i cadascun dels colors de tots colors serà color. La variable serà color. Val? Llavors aquí podem imprimir el color. I aquí imprimirem també un verd, perquè se vegi. Veus? Imprimeix tots els colors. Aquí, una manera interessant, una cosa que s'amplia molt, és que a vegades necessitem cercar un valor dins l'array. Llavors, quan l'hem trobat, sortim. Val? Jo vull trobar el valor groc. Vale? Llavors, if el color és igual a groc, que me digui, he trobat el color groc.
i després sortiré. Vale, llavors, aquí m'he equivocat en alguna cosa. Punt i coma. Veus? Ara comença a recórrer l'array tots els colors i imprimeix el primer color vermell, el segon color groc. El color és igual a groc? Sí, doncs ja he trobat el color groc i ja surt, ja no necessita acabar tot l'array, perquè jo només estava trobant, jo només estava cercant el color groc. Ara imaginem que jo vull cercar un color que no està en aquest bucle. Llavors, si posam el gris, per exemple, que no està, si fem així, imprimirà tots els colors de la llista i el gris no l'ha trobat. Llavors, també podríem afegir una variable que indica si l'he trobat o no l'he trobat per després poder tractar-ho. Això ja seria un altre exemple. I això seria tot per aquest vídeo d'avui. Moltes gràcies.